Hola, hola gent! Molt i molt benvinguts a la Cova Catalana de Cases de Hogwarts. Què tal? Com esteu? Em fa molta il·lusió veure's a tots per aquí. Veig moltes persones conegudes, molta gent nova, també gent que participa per primera vegada al chat i bé, estic molt emocionada de veure's tots per aquí. Veureu que hi ha moltes cares avui a l'stream i és que avui fem les presentacions dels que seran els participants de la Cova Catalana de Cases de Hogwarts. Com esteu? Esteu emocionats? Brutal, Tota la quantitat de gent que hi ha tant a la pantalla com tenim avui mirant aquest programa. La veritat és que em fa molta il·lusió veure que tanta gent està aquí participant, col·laborant, i el xat que va a tota pastilla. Així que super bé. Us saludo des d'aquí a tots els que vaig veient, a l'Ed Cavaller, el Pensatore, en Prival, en Richie Vidal, en Jacint Casademont, l'Ibis Garden. Molt i molt benvinguts. Doncs, a veure, per on comencem? Abans de presentar-vos tota la gent que tenim aquí a la pantalla, us explico una mica què és això de la Copa Catalana de Cases de Hogwarts. M'haureu de disculpar perquè ja sabeu que vaig estar malalta durant un mes i pico i tinc encara una mica de tos, així que aniré tossint al mig del directe, potser. Molt bé. Què és la Copa Catalana de Cases de Hogwarts? Doncs serà un trivial entre les quatre cases, Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw i Hufflepuff, on durant 3 directes s'enfrontaran entre aquestes cases i la casa guanyadora dels 2 directes doncs, anirà a la final i lluitar doncs, per la victòria de la seva casa. Per què? Per què calia fer una Copa Catalana de Cases de Hogwarts? Doncs perquè Harry Potter, com tots sabeu, i estic segura que molts hi estareu d'acord, té una força, va tenir una força i continua tenint una força molt grossa dintre de Catalunya i tot el que és el fandom, i no teníem cap comunitat així és que es reunís per fer activitats junts i, home, és una molt bona oportunitat doncs, perquè tots aquests catalanets superfans que tenim aquí escampadets doncs, es trobin i facin activitats junts i portin doncs, tot el que és el fandom del món màgic a un altre nivell. I no només ho farem les persones que participen directament i que van ser seleccionades pel sorteig per participar per cada casa, sinó que la gent del xat també podreu participar en aquesta Copa Catalana de Cases de Hogwarts. Com podreu participar? Doncs, molt senzill. Quan comencin les competicions, quan els participants tinguin dubtes d'alguna de les preguntes, farem una enquesta a través del xat i vosaltres els podreu ajudar a aconseguir la resposta correcta. Sempre ajudant a la vostra casa, fent-ho amb les millors intencions i donant suport doncs, a qui voleu que guanyi. I dit això, doncs, començarem a fer les presentacions de les persones que tenim aquí i després parlarem dels superpremis que tindrem tant pels guanyadors com per totes les personetes que heu vingut doncs, aquí al xat. Tenim per aquí, a l'Ed diu, avui ja comença el torneig o és una presentació? Avui fem la presentació del que són les cases, informació general del torneig i la setmana que ve, diumenge que ve, a les 7:30 de la tarda, comença la primera batalla entre les cases. Així que, molt atent. Per aquest follow, Magüey13, moltíssimes gràcies. Com podreu veure aquí a la pantalla, a la part dreta teniu una mica d'informació del sorteig que després també doncs, us l'aniré explicant una mica. Dit això, moltíssimes gràcies també per aquest super follow que ens acaba d'arribar per aquí. Dit això, anem a fer les presentacions i començarem amb la casa de Gryffindor! Qui tenim participant per Gryffindor? Doncs tenim en Jordi i tenim el gran conegut Croissant Game! Un fort aplaudiment, sisplau! Molt benvinguts, què tal, nois? Com esteu? Esteu preparats per competir per Gryffindor? Molt bones. Jo primer? Sí, home. Més que preparats. Hem repassat llibres, hem mirat pel·lis, hem fet de tot. Ja amb el vídeo paperjoc ja ho vam donar tot. I aquí hem vingut a guanyar-ho, home. Sí, he de dir que la gent de Gryffindor té nivelazo. Així és que crec que ens sorprendran molt amb les seves respostes i durant tot el torneig. A veure, en Jordi Croissant, expliqueu-nos, d'on us ve aquesta fal·lera per Harry Potter i per Gryffindor? A veure, com us vau introduir en això del món màgic? Com vau acabar sent fans?
Va, Croissant, tu primer. Jo vaig començar anant al cine a veure les dues primeres pel·lis que em portàvem a Padrina i a partir d'allí doncs, bueno, em va sortir tot. A partir d'allí doncs, bueno, vaig anar aconseguint alguns llibres. Mai vaig començar en llibres, sempre vaig començar en pel·lis i va ser després que ja me'ls vaig tragar. Però sí, me ve des de que, no sé, 9 anys, des dels 9 anys. Sí, Déu-n'hi-do, perquè Déu-n'hi-do. jo vaig calcular, sí, perquè el Harry en complia 11 la primera, doncs jo en tenia 9, sí. Me portava 2 anys. I d'aquí em surt, sí, sí. Molt bé. Ui, la veu que se me'n va. Bueno, veiem que els de Gryffindor venen aquí superben equipats, amb túniques i bufandes. Així que no és només el coneixement, però també tot el setup que ens han portat avui aquí. Jordi! En Jordi també és molt fan, s'ha llegit tots els llibres. Explica'ns, d'on et ve, d'on et ve? Bueno, sé tot això d'en Jordi perquè vam coincidir al vídeo Paper Joc, que és un programa de Creadors TV, que si no el coneixeu us aconsello doncs, que el mireu. I Jordi, explica'ns. Doncs, bueno, no... Jo, més o menys des dels 11 anys, la casualitat dels 11 anys, suposo, que em van regalar el primer llibre. Bueno, no, mentida, em van regalar el segon llibre, La Càmera dels Secrets, perquè estava avorrit de vacances i, mira, la meva cosina política em va portar el llibre. Jo no llegia, el vaig devorar i llavors ja vaig començar... Bueno, no em quadraven coses, vaig començar per l'1. És que ara t'anava a preguntar, vas començar pel segon llibre en comptes del primer. Sí, hi havia coses que no em quadraven, hi havia... Hosti, tot era com molt... Ja és mag, ja ho saps tot, ja no sé què... Parlaven de... En algun lloc crec que vaig llegir lo típic a la contraportada que deia jo em vaig espantar molt quan va sortir en Quirrell, el Voldemort, tot això, i jo pensant, doncs a mi no m'ha sortit això en aquest llibre, però bueno, que raro. I res, després em vaig donar compte que en algun lloc ficava que era el número 2 i dic, hòstia, doncs tornem a començar, no? Llavors, He de tornar enrere. Sí, hem de tornar a començar. I doncs res, vaig començar l'1, el 2, 3, crec que hi havíem fins al 4, i ja aquí amb les ànsies amb el 5è, 6 i 7, i les pel·lis, doncs mira, 3 pel·lis cada cop anava al cine 3 vegades. Uau! I un poco l'obsessió, no? Però bé. Mira, em va iniciar la lectura, també, ho he de dir. Perfecte! I des de petit. Molt bé, estupendo. Gent, quantes personetes que hi ha per aquí? Mai havia tingut tanta gent aquí al canal. Som 45 persones, així és que super guai. Estic molt contenta de tot això. Però ara anem a una cosa molt clau. Gryffindors! Per què creieu que la vostra casa guanyarà? Home, està clar, perquè els Gryffindors sempre guanyen. És la Sí. resposta fàcil. Jo crec que hem de dignificar els nostres coneixements i no hi ha cap manera que fer guanyar la nostra casa, que és la millor, i per posar així una miqueta de hate a l'assumpte, només en pensar que si nosaltres guanyem Slytherin perd, amb això ja estic content. Oh, bum! Quants de zasques per aquí, Quants de zasques! Molt bé, gent de Gryffindor. Ui, la Lídia! Ja no hi està gaire, d'acord? Però, moltes gràcies, Gryffindor. Anem a parlar de la següent casa. I és que aquests concursants venen amb una seguretat que no us podeu imaginar. I jo només diré una cosa, que la seguretat és clau. Així que, sisplau, un fort aplaudiment per la casa de Slytherin amb l'Elodine i la Lídia. Un fort aplaudiment. Molt benvinguts. Què tal, Slytherins? Com esteu? Expliqueu-ho per aquí. Molt bé, aquí estem. L'Elodine ens va apareixent i ens va marxant de la pantalla. Fa una mica com intermitències, però el tenim aquí. Molt bé, Slytherin. Jo vull saber, i crec que la gent del chat també vol saber-ho, per què creieu que guanyareu? Per què creieu que Slytherin ho petarà en aquesta copa? A veure, convenceu-nos. Parla tu primer. Jo primer? Bueno, jo crec que està clar, basta saber una miqueta de Harry Potter per veure que els mags més poderosos i els millors que en saben més són els de Slytherin, i efectivament també és la millor casa de totes, és
és la casa que no li solen regalar copes. I, i bueno, jo crec que són motius d'abastaments per dir que poden guanyar, que guanyarem aquesta copa. Molt bé. Com deia, la seguretat és clau. Lídia, digue'ns. Pues, està superclar, vull dir, Slytherin, que és la millor casa, no ens van regalant coses com alguns Gryffindor. No sé, és això, vull dir, tenim molt mala fama, però en veritat són bona gent, Perquè l'ambició no és dolenta, normalment, clar. Normalment. Bueno, Gryffindor, si us hi voleu tornar, vinga, fiqueu-hi cullerada, Tenim per aquí a la Iris Garden, que ella és una verdadera Hufflepuff, i ja va traient punts de les cases, ja ens ha dit per aquí 50 punts menys per Gryffindor. Així que, molt bé, gent. Slytherins, expliqueu-nos, per què sou fans de Harry Potter? Com vau arribar aquí? Com vau aterrar al món màgic? Vols començar tu? Vinga, va, començo jo. Doncs jo la veritat és que tinc només 18 anys, llavors, clar, quan van sortir les primeres pel·lis i els llibres, doncs jo no havia nascut, lògicament. Llavors jo ho he pillat bastant relativament tard. Realment soc bastant nova, entre cometes, perquè jo a sisè de primària o així ens van posar la primera pel·li en anglès perquè practiquéssim i no em va agradar gens. I vaig dir, bueno, potser és que no la vaig entendre i tal, i al cap dels anys vaig decidir tornar-les a mirar i donar-li una altra oportunitat, i llavors és quan me va encantar. Vaig dir, jope, era massa petita per entendre les coses, i ara ja, pues, amb més solera, pues, puc veure i apreciar lo guais que són. Molt bé, jo des d'aquí només vull dir una cosa, i és que beneeixo a l'escola de la Lídia per haver-los posat Harry Potter. Perquè a mi no m'ha passat mai de la vida, així que és superbé. Elodin, què ens has de dir per aquí? Pues jo quan era petitet, quan tenia potser 7 o 8 anys, sempre tinc el record d'una estanteria a casa meva on hi havia tots els llibres de Harry Potter, que els tenia mon pare, el que, clar, jo era potser molt petitet per llegir-me'ls, i com que estaven allà i sabia de la seva existència, però res més. I no va ser fins que vaig veure la primera pel·lícula, que me la varen posar a casa meva, perquè, bueno, ja havien sortit al cine i de més, que vaig dir, ostres, tot aquest món està bastant xulo. I la primera pel·li que vaig poder veure al cine va ser la del príncep, la sisena pel·li, i allà és quan vaig dir, ostres, això comença a ser un poc més turbio i tal. I arrel d'això, d'aquest, bueno, o sigui, un poc abans ja era turbio, però bueno, com que a mi m'ha començat a agradar tot el món màgic, un poc més post les primeres pel·lícules i bueno, a partir d'allà pues, m'he mirat les pel·lícules infinites vegades, el lore del món és algo que m'agrada moltíssim, com està construït tot i bueno, o sigui, com a friki pur i dur que som, pues bueno, m'haig enganxat completament en aquesta saga i bueno, pues allà estic. Molt bé, Slytherin. M'he deixat de dir que la Lídia també ha vingut aquí molt preparada, amb tot el background ja de color verd. Amb tota bueno, i més coses. L'únic que, clar, no les podia posar, però aquí una vareta de Lethal Strange. Bueno! La Lethal Strange, per favor. La millor del món. Ope, és que molt fan. Corroborem, sí. Molt bé. Que preparats que veniu, gent. Que preparats. Sí. Estupendo. Slytherin, moltes gràcies. Tenim per aquí el racó d'en Cisco, que ens està dient que al col·le també li havien posat Harry Potter. Increïble. Albert Terrés, molt benvingut. L'Albert Terrés porta tot el que és el grup de DC i Batman en català. Així que si sou fans, us recomano moltíssim el seu canal de YouTube. Em podeu seguir també a Twitter com Albert Terrés, la Batcova. I l'Albert, a més, és super proud Slytherin. Porta molts de dies ja des de Twitter animant a la seva casa. Així que, gent de Slytherin, esteu molt ben acompanyats. Benvingut, for example, molt benvingut al canal. I què tenim per aquí? Tenim a la Mawei13 que diu Team Hufflepuff, enorme a saco. I aquest és el següent equip amb el que parlarem. Hufflepuffs, què tal? Com esteu? Tenim per aquí a la Daf,
i també tenim a la Joana. Molt benvingudes! Com va aquest equip de Hufflepuff? Esteu preparades per competir? Expliqueu-nos per aquí perquè la vostra casa guanyarà i com us vau introduir al món màgic. Qui vols començar tu? Com vulguis. Tira. Vale, doncs jo primer. Bueno, doncs jo sóc la Daf i em vaig introduir al món de Harry Potter quan era en plan bastant petita, per primària més o menys. Clar, els llibres i les pel·lícules ja havien els dos començat a sortir abans de que jo nasqués. Llavors, bueno, tampoc vaig ser en plan fan número 1 des que va sortir el primer llibre. Llavors, vaig començar a mirar les pel·lis quan era tipus, això, per primària, i llavors després em vaig començar a llegir tota la saga en llibres quan anava a l'ESO, perquè al col·legi teníem una mitja hora allò de llegir abans de començar les classes i vaig aprofitar per llegir-me totes les sagues que hi havia a la biblioteca i vaig començar per Harry Potter. I llavors, bueno, vaig començar a veure que hi havia moltes diferències entre les pel·lícules i els llibres, perquè llavors estava com, jo ja tinc les pel·lis, saps? En plan, a qui li agrada llegir? A ningú. Bueno, ara a mi sí, vale? Però abans no m'agradava. I llavors... Típic de quan vas a l'ESO, que no t'agrada llegir, sempre prefereixes les pel·lis. Òbviament. Sí, quan era més petita la meva mare tenia tota la col·lecció de Harry Potter, tipus les primeres edicions, que estan una miqueta, bueno, rebentadets ja, però no passa res. I jo vaig dir, no, tio, mama, que ja es complen llegir. I els vaig llançar. Sí. Però bueno. No! Mare meva! Bueno, doncs mira, aquí a demostrar-li a la mama que, tot i que els hagués llançat, tu pots guanyar la copa. Molt bé. Joana, explica'ns per aquí. Quin és el Bueno, jo una mica com Jordi, sóc més gran i jo vaig començar amb els llibres també als 11 anys, potser quasi 12 perquè per l'edat de Harry així jo pensava, jo potser també sóc maga i a mi encara no m'han enviat la carta, que s'han despistat. Encara l'esperem tots. Dintre del nostre cor i el subconscient, tots estem esperant la carta. Sí. I llavors, doncs, bueno, jo vaig llegir el primer així per casualitat, que ma mare era això de Círculo de Lectores, que abans se feia que et venien a casa i et venien llibres, no? I va comprar el primer llibre doncs, perquè la venedora li va dir ara s'ha sortit estos llibres que estan agradant molt, no sé què. I llavors després vaig llegir el tercer, que jo ni sabia que era el tercer, clar, i després va ser quan vaig descobrir que n'hi havia més, i el següent vaig llegir el segon, o sigui, vaig llegir el primer, el tercer, el segon, i no entenia res, dic aquí jo no entenc res del que està passant. Llavors vaig descobrir que n'hi havia un quart i vaig dir, a veure, això ha d'anar en un ordre, i me'ls vaig tornar a començar a llegir tots, primer, segon, tercer i el quart, i llavors ja es va convertir en tradició i cada vegada que sortia un, però el cinquè tornava a llegir primer, segon, tercer, el quart i el cinquè, després el sisè, primer, segon, tercer, i així me'ls he llegit un munt de vegades. I sí, superfan, doncs en plan que quan va sortir l'últim, que estava fent primer o segon de carrera, me'n recordo que vaig estar 2 o 3 dies sense anar a classe a la uni perquè volia llegir doncs, les 24 hores del dia. Una true fan, una verdadera fan tenim aquí. Aquí tenim nivell a tots els equips, així que molt bé. Gent de Hufflepuff, expliqueu-nos per aquí. Per què veniu a la Copa Catalana de Cases de Hogwarts i per què guanyareu? Doncs perquè els Hufflepuff són els més listos, tothom ho sap. El que passa que no tenim ànsies de protagonisme com els de Gryffindor o els de Slytherin. Ai. Aquí, al final surt tot, sí. Molt bé, així que Hufflepuff ve a guanyar. Gent del xat, hi ha bastanta gent aquí que vam tenir un Hufflepuff. Al principi de tot teníem molts Ravenclaws. Ravenclaws! On esteu? A veure, manifesteu-vos per aquí al xat perquè ara passem a parlar amb aquesta casa. Casa Ravenclaw, un superfort aplaudiment. Molt benvinguts. Qui tenim per aquí? Doncs tenim en Will, jugador de Quidditch dels Barcelona Eagles, així que, sisplau, un fort aplaudiment. I després tenim per l'altra banda a la Sika, així que també un fort aplaudiment. Ella té uns escacs màgics al seu costat, així que gent, aquí tothom ha vingut amb molt bon background i molt bona presentació. Ravenclaws, per què veniu a la Copa Catalana de Cases de Hogwarts a guanyar? A veure, expliqueu-nos. Home, jo crec que està clar que guanyarem perquè no ens coneixíem de res, no hem parlat i hem vingut els dos amb la túnica. O sigui, jo crec que això ja és senyal de que està guanyat per Ravenclaw aquest torneig. Repetir abans de començar. Estupendo. Veiem aquí algunes senyals. La Magüey torna a dir gran Hufflepuff,
L'Una Mesperaki ens diu els Ravenclaw som els més llestos. 200 punts per Hufflepuff. Diu Lives Garden continua aquí repartint punts. Sempre dona punts a la seva casa i treu punts a les altres cases. Cuidado, Ivis, cuidado. I així, Will, explica'ns tu també. Per què vens a guanyar la Copa Catalana de Cases de Hogwarts? Si ens estàs parlant, no te sentim. Estàs mutejat? Estàs mutejat, Will. Estàs mutejat al Discord. No te sentim, encara? Continues mutejat. Has de clicar a sobre el micro. Coses que passen al directe, gent. Coses que passen al directe. L'Ibis ens diu per aquí que té síndrome de Dumbledore d'anar repartint i traient punts. I l'Ed Cavaller ens envia unes mans. Mira, mentre esperem que en Will solucioni aquest petit problema, Sica, explica'ns com vas aterrar al món màgic de Harry Potter. Jo m'he sentit identificada amb dos companys ja, perquè a mi em va passar igual, jo amb 10, bueno, no arribava a 10, 9 anyets, una cosa així, el meu avi pel meu sant em va regalar el quart llibre, amb el Cáliz del Fuego, i clar, no en tenia res, però jo sempre m'ha agradat moltíssim llegir, jo ho intentava una vegada i una altra, i aconseguia arribar fins al quart capítol, el 5è, però no m'enterava de res, i ho deixava i tornava a començar. Però clar, no tenia ni idea de que existia una saga ni res. Vale. I just aquell any em vaig canviar de col·le i a 5è de primària m'anava a fer 5è de primària a un altre col·le. O sigui, que era superpetita. I els meus companys del primer col·le em van regalar el primer i el segon llibre. Sabien que m'agradava molt llegir i les mames, com regal de comiat, em van regalar i així vaig començar. I ja me'n recordo que després era horrible l'espera pels següents llibres, una ansietat, i el 7è, l'últim, el vaig llegir en anglès perquè no em fessin spoiler al col·le. Vaya background que ens portes per aquí. Superbé. Molt bé, gent del xat, prepareu-vos per votar perquè tenim aquí una enquesta. De moment ja tenim uns quants vots i el nostre supermot ens acaba de preguntar a quina edat vas conèixer Harry Potter. De moment tenim un 17% quan era menor de 10 anys, un 38% entre 10 i 14, un 13% entre 14 i 18 i un 25% de 21 cap endavant. De moment de 10 a 14 va pujant, va guanyant, menor de 10 anys també va guanyant. Podríem dir que és una saga com molt versàtil, no? Per totes les edats. Vinga, va, aquesta enquesta, gent, aprofiteu per votar, així sabrem quan va conèixer Harry Potter. Will, no sé si has pogut solucionar això del micro. Jo encara et veig mutejat. A veure, ara? Ara sí. Doncs un moment que torno a posar la imatge, que amb el mòbil no podia fer les dues coses a la vegada. Vale, t'esperem, va. La gent va molt a saco, el xat aquí defensant a les seves cases, super bé. I ara ens apareixerà en Will per aquí. I ens explicarà per què veu guanyar la Copa Catalana de Cases de Hogwarts. Doncs, a veure, jo vaig ser dels que vaig agafar una mica l'afició per tot el món màgic. A veure, ara, perfecte. Doncs això, vaig començar l'afició per veure la primera pel·lícula quan va sortir als cinemes. I llavors em va fascinar. Era tot molt detallat, amb molts elements molt interessants, amb el Quidditch, amb els encanteris, amb les criatures, amb tot. O sigui, tot era fantàstic, amb el bon sentit de la paraula. I llavors, doncs, era com mai seria suficient tot el que pogués consumir de Harry Potter. Vale. Sí, i la meva mare em va regalar el segon llibre per, d'alguna manera, continuar fins que sortís la segona pel·lícula, doncs que pogués llegir el llibre.
Sí, és com que mai pots estar sense tenir una cosa, no? Quan acabes necessites ja tenir l'altra, però tot porta el seu temps, així que pel·li i llibre sempre van bé combinar-los. Sí, de fet, després em vaig llegir el primer llibre i em va agradar bastant. De fet, també és el que em va agradar més, perquè tota la introducció amb tots els detalls és una cosa que a mi m'agradava molt. I s'ha expandit molt amb molts medis diferents, amb els llibres, amb les pel·lícules, i també he jugat als videojocs. He mirat un munt de contingut de YouTube de gent que fa especulacions o teories o coses així de què passa al món de Harry Potter, amb el món màgic. I generalment, encara que no em vaig llegir molts cops els llibres, llavors els tinc bastant ben memoritzats, sí que és veritat que recentment no he estat tan pendent del que és el món de Harry Potter per se. Tot ens va com... Ens ve una mica, després ens aficionem a alguna altra cosa, després hi tornem, després ens aficionem a una altra cosa... Sempre van per tongades, no? Tot això. Les meves aficions, encara que el Quidditch va néixer de Harry Potter, per exemple, el Quidditch que es juga al món real a dia d'avui, és una cosa que no té pràcticament res a veure amb com era el Quidditch original i amb el que podria ser un element que ha sortit de Harry Potter a dia d'avui no té pràcticament cap arrel al món de Harry Potter. És una cosa que està com que s'aguanta sola. Jo crec que podríem dir com que tot això del món del Quidditch potser el que és a dintre del món Muggle no està gaire lligat amb el que és el món de Harry Potter, però tot i així la gent no ho diferenciarà mai, perquè el Quidditch sempre serà l'esport del món màgic de Harry Potter. Sí, realment sí. Potser que no canviïn de nom o alguna cosa així, intentant que la gent pugui mantenir l'afició però crear afició nova que sigui de l'esport aquest només, sense necessitat de tirar de Harry Potter. Que mai passi, la veritat. Jo espero que mai passi això. De fet, volia dir-vos, gent, ja sabeu que tinc un canal de YouTube de Harry Potter en català i a les 8 ha sortit vídeo nou, o sigui, fa 3 minuts, on us porto un adelanto del que serà el documental del l'1 d'abril que arribarà a HBO Max també de Bèsties Fantàstiques. Dit això, i relacionat amb el Quidditch, molt aviat podeu trobar un piló de contingut relacionat amb Quidditch al meu canal de YouTube i, fins aquí l'espam, ara anava a dir, Will, per què Ravenclaw ve guanyar? Acabem amb tu ja, per què Ravenclaw ve guanyar? Ravenclaw, si altra cosa no té, però coneixements hauria de tenir suficients perquè un concurs de trivia sigui una cosa que se'ns doni bé. Hauria de ser així el cas, crec jo. Sí, estem d'acord. Molt bé, perfecte. Per cert, una cosa, em sembla que quan he tornat a l'OBS has de tornar a posar-me la imatge. Em sembla que sí, perquè jo tampoc et veig. Estava aquí amb esperances de que tornessis a aparèixer, però no. Ara te col·loco aquí un momentet. Perfecte, gent, doncs això han sigut les presentacions. Si voleu dir alguna cosa, podeu desmutejar-vos els micros, saltar quan vulgueu també. I ara us anava a portar una mica més d'informació de la Copa Catalana de Cases de Hogwarts. Farem el sorteig de qui competirà la setmana que ve. Llavors, deixeu-me afegir en Will Ravenclaw... Aquí, Will Ravenclaw. Vale. T'he tornat a afegir, a veure si ens apareixes ara. Anem a fer el sorteig. Roger PC. Ei, us estem escoltant tot muntant el castell de Hogwarts de Lego. Superbé! Quina gràcia! Superguai. Gent, a lo que anàvem. La setmana que ve competirà Gryffindor. I ara hem de seleccionar una altra casa. I la següent setmana, és a dir, el dia 13, competirà Ravenclaw. Llavors ens queden 2 cases. Ens queda Slytherin i ens queda Hufflepuff. Així que Slytherin serà el número 1, Hufflepuff serà el número 2 i ara li direm a Google
que ens triï un número, o l'1 o el 2. El primer que surti competirà la setmana que ve i el que quedi competirà la segona setmana. Així que molt atents i... Ok, Google, escoge un número entre el 1 y el 2. Aquí tienes un número aleatorio. 2. Vale, ha sortit el número 2, així que Hufflepuff competirà la setmana que ve contra Gryffindor. I el dia 13 competiran Ravenclaw contra Slytherin. Genial! Gent, no us perdeu que la setmana que ve comencen les competicions. Això d'avui ha sigut doncs, la presentació de tots els participants de cada casa. Ja veieu que aquí hi ha bastant de nivell, ve gent amb molta trajectòria del món màgic, molt ben preparats. I ara us vaig explicar una mica, que també és sorpresa per ells, sincerament això és sorpresa per tothom, quins seran aquests premis de la Copa Catalana de Cases de Hogwarts. Us recordo, no us anuncio que hi ha dos tipus de premis. Hi ha els premis pels guanyadors de la Copa Catalana de Cases de Hogwarts i després hi ha els premis per la gent que esteu al xat. Com passarà això? Molt i molt senzillet. La gent que guanyi la Copa Catalana de Cases de Hogwarts, que serà l'últim dia que hi haurà l'últim enfrontament, s'endurà una versió original d'un dels llibres del món màgic i, a més, després també s'endurà un complement que pot estar relacionat tant amb el món màgic com pot estar relacionat amb el meu canal de YouTube. I és sorpresa, aquest complement és sorpresa, però sí que us arribarà un llibre més un d'aquests dos complements. La gent que hi ha al xat, com podeu optar també a tenir algun dels premis del canal? Molt senzill. Si us subscriviu al canal obtindreu un tiquet, un passe, com li vulgueu dir, i quan s'acabi la Copa Catalana de Cases de Hogwarts hi haurà aquest sorteig i dues persones s'enduran un d'aquests premis. Què seran els premis? Doncs un serà un complement, que és una mascareta de Harry Potter, i l'altra persona s'endurà un calendari oficial del canal de Harry Potter en català. Així que, gent, us animo a que participeu i que us subscriviu al canal, també per donar suport a tota aquesta iniciativa, que la podem continuar portant durant més temps. I això és tot. Espero que us hagin convençut els premis i que us agradin. I em sembla que fins aquí han estat totes les presentacions d'avui. Hem conegut ja a tots els participants i ens veiem la setmana que ve, ja amb la primera competició. Gryffindor contra Hufflepuff. Gryffindors, Hufflepuffs, a veure, desmutegeu-vos i digueu-nos aquí què en penseu. Qui guanyarà aquí? Nosaltres. Òbviament. Evident. Gryffindor, of course. Gryffindor. I a més he de dir que Slytherin ha tingut molta sort. Però bueno, que ja està. Bueno. Gryffindors, us farem a la final. Això mateix. Jo no diria que han tingut sort, tampoc. Des del xat, no? Ens esperareu? Llegireu, a veure, un Ravenclaw Gryffindor. No. No, en sèrio, moltes ganes de competir la setmana següent contra Hufflepuff i res, ojalà ja sigui el cap de setmana següent, que hi ha molts nervis i hi ha moltes ganes, no sé, ja crec que hi ha molta expectació. Sí, d'acord. I tant. Haurem de repassar. Sí, hem de repassar, I també molt content, me sembla, de competir contra una ebrenca també, que hi ha per aquí. Sí, de la ràpida ja. Molt bé. Pues sí. Sí. Jo deia el derbi abans pel xat de Gryffindor Slytherin, però això serà un bon combat. Serà com una final ja. Hi ha molt nivell a Hufflepuff, però podrem amb ells. Elles. Som-hi. La setmana que ve ho descobrirem. Algun dels meus mots que hi hagi per aquí, sisplau, us demano que feu una enquesta al xat i que li pregunteu a la gent quina casa creu que guanyarà. Així que, moderador, sisplau, Litus, Molotov, si algú de vosaltres està per aquí. Sí, Litus, et faig pencar ja, vinga. Fes una superenquesta que la gent pugui votar quina casa creu que guanyarà. Jo sóc neutral, així que no ho sé. Ei, ens acaba d'arribar una raid
Arcuso, Kaixo, ¿cómo estás? Arcuso és una chica que hace streams en euskera. Molt benvinguda, Arcuso, molt benvinguda. Moltes gràcies per aquesta raid, és que ricasco! Aupa Slytherin! Ens diu per aquí. Així que... Clar que sí, home, clar que sí. Let's go. Bueno. Lomicia, Gabón. Muy bienvenidos a todos. Os lo diría todo en euskera, pero como no lo sé, lo tengo que decir en español. Molt i molt benvinguts. Bé, dit això, Litus, espavila, va, espavila, que tardes molt, fer-me aquesta enquesta. Tardes molt. Com ja sabeu, soc neutral, perquè sóc la moderadora, però tot i així us desitjo molta i molta sort a cada una i totes de les cases. Sé que ho podeu fer molt bé, sé que les competicions seran dures, però dures, però sé que al final hi haurà una casa guanyadora cada setmana. Tenim per aquí ja l'enquesta feta i estan començant ja a venir les votacions a velocitat de la llum. De moment ens estan amb un empat Ravenclaw i Gryffindor. Hufflepuff ens està perdent. Gent, Hufflepuffs, on sou? A votar. Gryffindor i Ravenclaw continuen estant igualats. Ningú supera ningú. Vinga, gent, a votar. Volem saber què opineu. Queremos saber qué opináis. Endavant, Slytherin, ens diu l'Arcuso per aquí. No passa nada, puedes escribir con mayúsculas. Som i Ravenclaw també ens diuen... No passa res, Litus. T'ho perdono per aquesta vegada, però la pròxima t'expulsaré de moderador, si no? És broma. Molt bé. Continuem tinguent un empat entre Gryffindor i Ravenclaw. 7 vots per cada un. Continuem tinguent un empat. Ens queden encara uns quants minutets. Tenim en Cruzant aquí, va, a tope, Gryffindor. No sé com es fa. Però sí. Així, sí. Vale. A punt, Ravenclaw, una altra vegada. Richie Vidal ens diu Gryffindor. La Calaneta es parteix de riure directament. Huffle, sorpresa fijo. Veig a Gryffindor al pou. Bueno. Com us les donen per aquí, Vale. I de moment ens està guanyant Ravenclaw. Ens queden uns quants segons encara aquí d'enquesta. Però de moment tenim això. Val, doncs esperarem que s'acabin aquests segundets i després farem una super raid. I us enviarem... Em sembla que ho tinc una miqueta clar a on us enviaré. Amb una persona que li tinc molt d'apreci i que tenim molt bona relació virtual. En Sergi Luma diu amunt Ravenclaw. Super bé. Aquí tenim molta gent animant a Ravenclaw. Slytherins, on sou? Fa molta estona que no us veig, també. Però s'està a punt d'acabar l'enquesta i de moment ens guanya Ravenclaw. Ravenclaw ens està guanyant. Ens continua guanyant Ravenclaw. Hufflepuff acaba de pujar. I en res, ja s'acaba aquesta superenquesta. Em sembla que la gent està de moment apostant per Ravenclaw i la setmana que ve, no l'altra, descobrirem si Ravenclaw guanya la seva ronda, però la setmana que ve ens tornem a trobar aquí amb Gryffindor i amb Hufflepuff. For example, diuen, són els Slytherin amagats com rates! Bueno. Quanta tensió que hi ha per aquí. Realment els hem enviat a Can Cruzant a que els seqüestrin una mica perquè sigui més fàcil. Per això no estan votant. Tot entès. Això és la mala fama, no passa res. Clar. Estan matant fills de muggles. Això és el que està passant. Perdona. Bueno, quines computacions. En Roger Patents diu guanyarà Ravenclaw perquè a la Copa de Cases dels Estats Units van ser eliminats a la final injustament. Doncs mira, teniu l'oportunitat de florir a la Copa Catalana. De moment Ravenclaw ha guanyat. Moltes gràcies a tots i a totes per estar per aquí i ens veiem la setmana vinent el diumenge a les 7:30 de la tarda amb la primera competició.
jo us demanaria, sisplau, que no marxéssiu, que farem una super raid a alguna persona de la comunitat catalana per donar suport doncs, també a tot el que és el contingut i la creació de contingut en català. I ja que estic aquí, aprofito per dir-vos que en Cruzant Game doncs, també és streamer, fa streams de videojocs, us recomano molt el seu canal, llavors passeu-vos per allà. També, l'Elodin també. I el Jordi també, no? Elodin no ho sabia! Sí. Doncs, gent, també passeu-vos pels seus canals, us acaba d'escriure per aquí, pel xat, així que podeu ullejar el seu canal. Molt bé, anem a fer la raid, no marxeu, així també donem una mica de suport. Fem una raid. Sí, el Jordi em sembla que també. Sí, no? No, el Jordi, bueno, que sóc el JD Helix, jo jugo amb els streamers. Jo faig esport. Vale. A mi, qualsevol dia que em diguis, jugues amb mi, te diré sí, però de moment no streameo encara. Ok. Perfecte. Anem a fer una raid al senyor Ed Cavaller, amb aquestes personetes que estem aquí. Moltes gràcies a tots per passar-vos. Moltes gràcies a tots per haver estat aquí animant a les vostres cases, per haver creat una mica de merder, una mica de show, per haver estat aquí donant suport a tota aquesta iniciativa. La veritat és que em fa molt contenta. No m'esperava que hi hagués tanta gent després de tant de temps d'haver anunciat que es faria la copa, però sí, hem sigut uns quants i ens veiem la setmana vinent, d'acord? A les 19:30 diumenge, aquí. I dimarts, a veure si em dóna temps de dir-ho abans no comenci la raid, dimarts tenim club de lectura de Harry Potter i després tenim watch party de Harry Potter i la pedra filosofal. Si voleu venir a revisar coses de les pel·lis, ja sabeu on heu d'anar. Aquí, al canal de la Mononoke, a les 7 de la tarda. Així que, gent, adeu-siau, ens veiem la setmana que ve. Molts petons i molta sort a totes les cases. Adeu, adeu! Fins la setmana vinent. Vale, perfecte. Vale, gent, ja hem acabat. Let's go. Que guai. Estupendo. Molt bé. Perfecte. Ole, ole. Moltíssimes gràcies a tots, per haver vingut, per no haver fallat a la cita. A tu. Que menys. Joder, tu, clar. Jo amb el que has organitzat. De veritat, moltíssimes gràcies. La veritat és que m'ha fet molta il·lusió que estiguéssiu tots per aquí. M'ha fet molta il·lusió també doncs, la quantitat de gent que hi havia, no? Crec que... Està heavy, molt guai. Sí, Que guai. pot ser per la comunitat en general també, per el contingut en català i tal, i per crear comunitat de Harry Potter, que som molts els que ens agrada tot aquest món. Quantes preguntes mos faràs, més o menys? Mira, encara no ho tinc clar, perquè he d'acabar de recalcular coses de les puntuacions i tema hora, perquè no se'ns allargui molt, no? Que també no se'ns faci pesat entre tots. Llavors, he d'acabar de recalcular, però compteu cap a unes 20 preguntes. Més o menys. Més o menys. Una altra pregunta. Nice. Mononoke. Sí. Com serà la sinergia entre companys? És a dir, com funciona el tema... És a dir, que hi ha una pregunta per als dos directament i entre els dos l'acordem o... Sí. De fet, vaig crear uns grups aquí al Discord, que encara no us he afegit, perquè em vaig fer encara, però us afegiré a dintre dels grups de cada casa, així si vosaltres voleu parlar una mica per coordinar-vos, si voleu xerrar d'algun tema en concret, per preparar-vos, o així per la copa, doncs ho podeu fer sense que els altres llegeixin els vostres comentaris, per si voleu crear alguna estratègia secreta. Vale. Però sí, llavors jo us llançaré la pregunta i vosaltres, si voleu, podeu discutir-la en directe. Parlar entre vosaltres, mira, jo crec que és això, no, jo crec que era l'altre, perquè tal pel·li es va veure tal, el llibre sortia tal cosa. Llavors podeu discutir-ho entre vosaltres i després contesteu. Quan vosaltres digueu, vale, ja la sabem, després contesteu la pregunta. Tindreu algunes preguntes que tindreu comodí i hi haurà algunes preguntes que no tindreu comodí. Segurament les preguntes del principi seran les que no tinguin comodí perquè seran les més faciletes i les preguntes que vagin arribant ja més cap al final sí que seran les que tindreu comodí. Tindreu el comodí del xat, que és aquest que farem l'enquesta, tot i així, clar, no és 100% fiable perquè sempre pot haver-hi la casa contrària que voti el que no és.
Però hi haurà aquest Clar. i després tindreu el comodí del 50-50, també, per algunes de les preguntes. Vale? Vale. I això, en principi això, no sé si teniu alguna altra pregunteta més. Jo, perdó, és el que, bueno, crec que ja ho he respost en veritat, que és entre la pel·li i els llibres o aniran basats només en un dels dos? M'ha semblat que hi Serà havia un entre mix, els dos. No? serà un mix, però crec que estarà ben definit. Quan sigui de llibre serà el llibre, quan sigui de pel·li serà més a la pel·li. Hi ha coses generals, però si és general sí que anirà alineat, que no sigui una cosa totalment diferent del llibre i la pel·li. Sí. Vale. Hi haurà timer quan llencis la pregunta? Sí que tindreu sí, per pregunta. Quan has dit, perdó? És que se m'ha tallat. Hi haurà temps límit? És que això és el que he d'acabar de recalcular. Vale. Perquè no ens passem una mica de temps ni res. Sí, però sí, hi haurà temps per pregunta. Però bueno, tindreu temps de sobres per poder-ho discutir entre vosaltres. Sí. Però a cada pregunta sempre hi haurà 4 respostes possibles o...? En principi sí. Pot ser que hi hagi alguna que sigui de menys quantitat, però en principi seran 4 per pregunta. Vale. Llavors, la persona que guanyi la setmana que ve, que hi ha Gryffindor i Hufflepuff, la casa que guanyi, després ja ens veuríem el que seria a la final, a l'últim dia. I després, els de la següent setmana, que serien Slytherin i Ravenclaw, la casa també guanyadora, i ja ens veuríem a la final. Vale? Molt bé. Els que perdin, ho sento, però no tindreu repesca. És la primera vegada que muntava una cosa així, tampoc sabia ben bé com funcionaria i tal, llavors ho vaig fer d'una manera bastant senzilla per provar la primera vegada com ens anava. Però sí, de moment haurà de ser així aquesta vegada. Molt bé. És un format molt neut, així. Sí, així també és bastant dinàmic. Molt bé, gent. Doncs, dit això, ens quedem també en les dues cases Gryffindor i Hufflepuff per la setmana que ve. Ens tornem a trobar a les 7, si us va bé. Així també muntem les càmeres una altra vegada i tal. Sí, I a les 30 comencem. Vale. Perfecte. Vale. Doncs, gent, moltíssimes gràcies. Una altra vegada, aquesta setmana... A tu. Faré algun altre tuit més, val? Per enfocant-ho ja amb la primera competició. Així que us demanaria que féssiu retuit d'alguns dels que faig. Així també fem una mica més de bola de neu. I creem una mica més de grupet. Intentaré no cagar-la amb les dates com vaig fer l'altra vegada. És que Massa informació.